Pues pregunto, tu has treballat amb molta gent, però de certa manera està bé això, de què és la producció o les vivències de la producció, no? O el fet creatiu, potser més que producció, no? O el compartir la creativitat. Home, ja compartir o ajudar. Més que compartir és ajudar. I és a partir d'unes idees, uns elements que es porten, doncs és cuinar i començar a mirar, repassar tot el treball i a partir d'aquí és donar un cop de mà en la creació de l'obra. Estàs en aquesta part de la creació, que estàs muntant el treball. No? Que és un dels camps que a mi m'encanta més. Què és el que més t'encanta? Perquè bueno, ets un tio apassionat, doncs què és el que t'encanta? Home, a mi m'encanta ser camaleó. És a dir, a mi el que m'agrada és treballar amb molts artistes diferents i poder... El camaleó és el que pica, no? No, el camaleó és el que s'adapta en tots els llocs, que és molt diferent. De confusió. I pues a mi el que m'interessa és poder posar-me en la pell de cadascú, en com mira cadascú, i intentar mirar com mira cada artista la seva realitat i poder entendre aquesta realitat. Mira, te'l passo una estoneta, va. Espera, on... Val. Sí, te'l passo perquè el punt de vista aquí està tot bé. Llavors, tu t'adaptes... A mi el que m'agrada és poder posar-me en la pell dels altres. Això, i poder entendre la visió que té cadascú del seu món o de la seva realitat. I poder entendre aquestes realitats diferents. I ho comparteixes, no? Exacte. Si ho entens, vol dir que pots comprendre i pots disfrutar d'aquestes visions diferents, que és el que més m'agrada. No cenyir-me en una realitat, trobo que tampoc no existeix una sola realitat, existeixen moltes realitats, pots interpretar-ho tot de moltes maneres diferents, i aquí està el truco, és que no hi ha una realitat, no hi ha una veritat, no hi ha una única manera. Hi ha moltes maneres. Però, bueno, hi ha camins. Hi ha molts camins, però el camí descobreixes que cada camí se'l fa un. I després el maco és veure com cadascú fa un camí. Quin criteri perquè fa un camí, perquè fa aquest camí. Jo disfruto posant-me en els camins de cadascú, que m'agrada més. És això. Fer una altra pregunta, no? Va, fes un d'això en contra d'allò. Va, tota la bobina, tota la bobina. I per darrere. És això. Vale. Ja. És que espai públic, espai privat, no? El que dèiem? Sí. No?